he preparat un esmorzar superespecial, perquè avui és el primer dia de tot. I he preparat pinxitos de fruites naturals, batuts de fruites naturals, pernil del que ens agrada i un assortit de formatge de cabra. Però què vols, que foti un pet o què? Vaig a rentar-me les mans. Estàs nervis? Nervis? Sí, vull dir que si tens nervis... No, mama, no tinc nervis. Sí que t'has catonat! Que no, Vine molt aquí! bé, mama. No passa res, jo t'acompanyo amb el cotxe. No, ni de conya. Que Me'n sí que vaig. t'acompanyo, que tens nervis. Mama, ni de conya. Va, és que em fa il·lusió. Ni de conya.